amagada en el seu estudi, amb el soroll del seu silenci. I amb aquest silenci començo a pintar i a vegades que em surten les coses bé, a vegades malament, però sempre amb el silenci del camp. Perquè hi ha xitxarres, gossos, soc feliç aquí baix. Amagada, que sembla que costi arribar fins a la butaca atrotinada davant del cavallet, tacada fins a l'infinit, darrere de desenes d'obres apilades, en ordre. Ethel Martí fa anys que treballa en solitari, envoltada del seu paisatge, retratant els seus amics, en un afany de recollir el seu entorn. Tarragona continuamente se renueva en sus rincones, en sus accesos, en sus calles y paseos, realizados con el más moderno sentido de la urbanización, esplendorosos a la luz de este sol mediterráneo y llenos del perfume y poesía de su vegetación y de su aire. Put your head on my shoulder. And it's called Yesterday. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. De Tarragona, on va néixer, va creuar l'Atlàntic fins al Midwest dels Estats Units a finals dels anys 60. Allí, amb un escarabat i després amb una combi com la dels hippies, va recórrer Oklahoma i el Southwest fins a Califòrnia. Monday morning, it was all I hoped it would be. Oh, Monday morning couldn't guarantee. Després va viure l'hivern de Montreal. I el Bilbao brut i gris del tardofranquisme fins a recalar a la Eivissa transgressora de la transició. A Eivissa el que vaig fer és treballar en un museu. Estar en contacte amb molta gent, molts pintors, que ara són famosos, llavors començaven. No tenia temps, tenia nens.
abans de tornar a la seva ciutat natal, Tarragona. Roda el món i torna al Born, amb la seva vocació artística intacta. Vaig començar a pintar quan vaig vindre a Tarragona i va marxar l'últim fill a casa. Llavors vaig començar a anar a Barcelona, a estar en contacte amb gent que pintava i vaig començar a posar-me a aquest estudi perquè abans ho tenia a casa i compartia amb tothom. Me deien, això no ho facis, això sí, això. I vaig de fer un estudi per mi mateixa. Me vaig fer aquesta gavieta on les he deixat. Me va agradar molt fer-ho. Vaig tindre sort que llavors ja cada tarda vinc aquí, no comparteixo res. És el meu món. Ja no em moc ja. Al moment que dic ara vaig a pintar és que necessito agafar els pincells i començar a agafar els colors i barrejar i emmerdar paper i és una necessitat vital. I la llum de la tarda ve directa i estic com a la natura. A les obres que hi havia pel carrer o per ser, sempre trobava fustes que m'agradaven molt per pintar, per fer taules. Tros de fusta que me l'he trobat no sé on. I mira, aquestes senyores passegen. Primer preparo amb aquest material i després pinto damunt. Poso una capa de terra blava, m'agrada molt aquesta, perquè queda quan la tallen, queda els anys que té l'arbre. La senyora, aquesta és una pintura que té imant, veus? I puc... faré retrats, però aquí. No les faré en un quadre ni res. Vaig pensar que són, clar, és més original i més la textura de la fusta que no queda perfecta, veus? La fusta no et queda regular, queda arrocosa, són travesses. Si un compra unes travesses no tallen, he d'anar a un altre puesto. Aquesta és una d'aquelles que n'hi ha com a 50. Ara tinc un parell d'encàrrecs. De repent me tornen a encarregar, volen els seus nets. I després oli. Generalment el que agafo sempre és el blau. Després el canvio, però veus la base, la poso sempre que després no es veurà. Però hi ha uns dies que veig sempre blau. El blau sempre m'ha agradat molt, però no tots els blaus, El blau mediterrani. Jo vaig començar a agafar colors fa relativament poc, perquè a mi m'agradava només el blau, el negre i el mangra. Vas escollint i vas pintant i no saps per què agafes sempre els mateixos. Si tu te'n dones compte, els pintors sempre tenen com una paleta. Bueno, alguns potser ho fan expressament, però... Vaig pintar molts anys amb tela i inclús els feia jo, les teles, al principi, però després vaig pensar que fent les teles a vegades se m'arrugaven, a vegades tenia trossos de fusta per ahí i vaig dir, vaig començar amb la fusta. És que hi ha 1000 coses, veig. Jo me l'estimo i suposo que la gent que ve també ha de trobar connexions. No com les meves, però... Ethel Martí
busca incansablement entre els objectes abandonats. Entre les restes d'aquesta civilització, durant anys, ha forgat sorpresa, ha recollit objectes, s'ha apropiat d'ells, els hi afegeix o els hi treu misteri. Botigues a punt de finir. Fàbriques abandonades. Masies deshabitades. La relació pictòrica amb l'entorn, amb la cara de l'entorn, és aquesta visió de món, que de vegades ens sembla una visió de món atònita, de si mateixa a través dels altres. Sempre he tingut un tema. A Tarragona sempre es puja i es baixa, però generalment es puja. Hi ha escales que tenen molts records pels olors. L'escala que va a l'estació fa olor a pipí de gent que puja i baixa aquesta. Les cadires han sigut molt importants per mi, cadires i sillons, i a vegades és bonica de veure, pintar i llibres. Els seus paisatges interiors són precisament això. Els seus mobles, les seves escales, el seu entorn blau, ocre i mangre, visitat de front i de perfil, descrit, encara que de vegades estigui simplement insinuat. En l'obra de Telmartí hi ha una mena d'apropiacionisme inconscient que es nodreix d'imatges que reflecteixen el seu jo, obviant el purament decoratiu i retracta el seu si mateixa en un entorn ple de referències. Ja hi ha molta literatura sobre el retrat com autoretrat, però en el cas de la Ethel hi ha una clara intenció, subjacent potser, de pintar-se a si mateixa com a reflex del que passa al seu voltant. No es disfressa d'ella mateixa, ni ho fa amb els seus personatges. Retracta, de vegades molt precisament, una imatge especular en un entorn molt referenciat. Anys de pelegrinatge entre els amics i els seus llums, mai les seves ombres. De malbaratar amor pels altres, devoció a vegades. La seva família pictòrica és molt precisa unes vegades, tot just esbosada altres. S'està pintant a si mateixa relacionant-se amb els altres, amb calma i amb voluptuositat. Ho fa per conviure amb el seu entorn. Es tracta no del yourself, sinó del herself, del si mateix femení, completament femení.